Començar per animar una mica el barri, per fer una il·luminació per Nadal, per il·luminar els carrers, i una mica va començar així, i llavors va ser quan ens vam començar a participar a la Festa Major de les Corts. Un any, 10 mesos. Home, potser el que hem fet des del principi de tot ha sigut les Havaneres. Sí. O sigui que, a part que sortim al carrer, del comerç al carrer, fem un concert d'Havaneres, i això és el que sempre es manté any rere any. A més, hem anat variant coses. Nosaltres estem contents de la gent que ve. Tenen èxit, són macos, la gent que ve és molt maca i llavors tots els actes que fem queden molt bé. El que passa que ve la gent d'aquest barri de Diagonal cap amunt. Jo penso que no ve massa gent de l'altra part de les... De les quotes dels socis fem loteria també, que ens ajuda a recollir diners, i de les subvencions. Bueno, a veure, estem contents perquè algú col·laboren, però bueno, seria millor si fos més, perquè realment totes les actuacions i tot això costa diners, llavors bueno, si pogués ser més, doncs clar, seria millor. No, tots ajudem amb el que podem. L'agència de viatges ho recorda. Sí. Després ens reunim a l'hotel de Capità Arenas, ens deixa un local i ens reunim allà. Jo crec que sí. Sí, pot estar bé. És més el que ve ara, no? Estarem més al dia amb tot. Sempre és positiu, que s'ha de difondre perquè es conegui, però sí.